Que són la que havia s'ha mogut la... S'ha mogut la... Són festes en Sants. Ah, sí? Són festes en Sants, no ho sabia. I la Mercè quan és? Setembre. No queda. Són festes en Sants. Vale. Podem anar? Sí, jo fa una setmana que no surto de casa. Vale. No! Targeta para el proveedor. Suele ser Estava tomate alto. Aquí és, vale, però jo vull queixar-me a casa. I suposo que vols la Betigo. Eh? No vols la Betigo? A mi m'aniria bé. I la borixeta també m'agradava molt. No tinc la barba. No tens la barba. También carnizadas, 2 bombas mixtas. 2 de tapitas de calor. Queda bé, queda bé, queda bé. Y ahora una de molino frito y una de pulpito a la plancha con ayote. Pulpito de ese pequeñito a la plancha con aquí diferente. Ahora vamos poniendo no, la ponemos sin salsa y la salsita la dejamos aparte. Si tú le quieres poner un poquito, se la pones. Bueno, no te preocupes.
Con un cuartito de hora de retraso de 20 minutitos. Es que no, aquí estamos acostumbrados a traerlo de va a ser como los demás 20 minutitos, el tiempo que tardan en hacer la comida. ¿Quieres saber? ¿Qué diferencia els italians? Hasta 2000 anys. Va. Són els italians, són les construccions. Una cosa ciment de formigó i l'altra és pedra. Per això, Perquè, per cert, els romans van ser qui van inventar el ciment. els romans sense ciment, No, sí, els romans van inventar. sense ciment, amb pedra, s'aguanta. A dia d'avui amb formigó no s'aguanta. Claro, hoy en día la bebida la preparamos. I aquest serà un partit que es diu, com diria Puyal, de picar pedra. Ter Stegen. Pues sí. Hòstia. Uau. L'alumne meu està en Auschwitz. Xuta! Xuta! Hòstia, noia! Ja comencem. És que si no xuta no es marca.
Vestit, no? Diana King. Va. Hola, va. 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 Volia assenyalar penalti també. Va xutar? Oh! Ai! Un pèl. A la pròxima reacció del Barça, a l'Eugènia, li deixaré la camiseta groga de la senyera. Tan bé. Te la deixaré com aquella vegada. Que tu estaves a tanto. Feien un partit de Barça i ella estava corregint exàmens. Una cosa molt rara. Patatas crudas con la salsa zapata. Todo lo demás no tengo nada apuntado. I la pròxima videoreacció a Campet. Sí, perquè per fi m'han portat el regal de l'Eugènia. Ulls de matrimoni per casa. Que segurament, al igual ara, no té res a veure amb la videoreacció, però igualment ara, al igual, no sé, hi ha un plan al cim del llit. Està molt l'artista. Ai, això fa mal. Un cop al cap fa mal, si no te l'esperes.
Hòstia, aquest àrbitre del 0-3 contra el Madrid al Bernabéu. Ai, ai, ai. A mí si em porten allà oli jo me l'unte. Demanes si queda allí oli, a veure si ho sabem més ràpid. Bona, va. ¡Oh! Ya muestre la gomita. Qué bien me da cuenta. Y compras y 3 formas.
Salsa de tomatito picantito con un poquito de alioli. Claro. O como una bomba solo con alioli. No. Oy, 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 no, menos mal. Ceci ja ha tornat a canviar de mòbil. Sempre perd el mòbil, li fa... Eran nuggets de pollo y alitas de pollo, ¿verdad? Sí. ¿Y qué más os faltaba? ¿Patatas? Les patates mixtes. Patatas mixtas. I pots portar una mica d'aioli? Sí, por supuesto. Ai! Sí. Oh! Com està? Ren. Opa, querido. Desde els pedís calentor, despedís calentor, Estos son los que menos calentor despedixen. Però també estan calentes. Hòstia, com pica! Ja m'ha fotut! Pica? Sí!
A tu no, pero para mí sí. Prueba. ¿Qué? Pica. Sí. Que tú no te sentís para tú. Lo que pica no pica. Tú no vas. No pica. Ahora. Pero es más normal. Mira aquí. Perdona, havíem demanat allioli. Pots portar-ho? Bona, bona? Va. Falta, no? Ah. Ah, pot ser, pot ser. Els ossos ahí. Y sigo a menos de 2,5. Torno a dir-te, tot això que tires ahí, ahí és un menjar, ahí lo de tirar. Va. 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 Oh! Oh! A la squadra anava. Imparable. Imparable. Qué bien.
quan el plat és per una persona sola, sí que es pot fer. Sí que pots fer això. Quan és compartit, no. Oli. Oh, ostres! Sergi, te'n recordes que és per compartir? Sí. Vale. T'ho dic perquè tu vas al tall. Agafa les vermelles, per favor. Sergi, Què? agafa les vermelles. Vale. Ja, però... Aquesta no vol venir. Jo vull que el Oli. És que vull que hi oli. Opa. I per aquí. I per aquí. Vull el oli. Mandarí, què no és un plat? Aquesta de la dona. A la dona no li puc demanar, no m'entén. Però la dona és que no mira tampoc cap aquí, perquè ella també està.
No. No, vull que dioli. No, jo vull que dioli, ja és la tercera. Datos los míos cuando se me gastan ya están tengo 4 pues Sergi, Pero tenéis que perdonarme, Perdona. también, ¿eh? Porque me he caído por venir corriendo. Una caída, ahora mismo. Me he caído mucho. Pero no sufra por mí, porque no sabes por qué. Venga, feliz, porque no me lo he hecho. En la vida, me va con hielo. Yo quiero una almohada. Claro, mi niño, ya está cansado. Perdona, pots portar una mica d'allioli? Hola, amor. Espera, que voy a apuntar un almendrado. Ponle un almendrado. Y ahora un poquito de alioli. ¿La has pedido ya, cariño? sí, pero és que no... Lo acabo de ver. ¿Cómo es eso? Allí, però allí no d'aquí. Bueno, mitja part 0-0.